El mangavell de coroneta blanca és un dels primats més amenaçats del món. En queden menys d'un miler en llibertat i n'hi ha un centenar en captivitat. Uns quants viuen al Parc Zoològic de Barcelona. Fa unes setmanes, una femella d'aquest grup va ser traslladada al Zoològic d'Acre, la capital de Ghana, amb l'objectiu de participar en el projecte de reintroducció de mangavells de coroneta blanca en el seu hàbitat natural. El tiren endavant investigadors d'institucions catalanes i ganeses i ha requerit una planificació acurada i una bona tria, perquè no tots els individus servirien per tornar a la vida salvatge. Ens hem d'assegurar que seleccionem aquells que tenen més possibilitats d'èxit. Un cop seleccionem aquests, els introduïm en un programa de rehabilitació conductual, que el que facilitem a través d'aquest programa és que adquireixin conductes típiques de l'espècie, que en principi això ens ha de facilitar que s'adaptin a l'entorn natural. El projecte està encapçalat per la Universitat de Barcelona i patrocinat pel Zoo de Barcelona. Per assegurar que entre els animals reintroduïts no hi hagi consanguinitat, que faci inviable a llarg termini la supervivència del grup i, per tant, de l'espècie, també es fan anàlisis genètiques coordinades per la doctora Maria Teresa Abelló a través del Programa Europeu de Reproducció d'Espècies en Perill. I els estudiants que participaran en el projecte poden fer aquí pràctiques d'observació conductual. Els mangavells que superin la prova a Acre passaran a un estat de semi-llibertat i si també superen el procés de rehabilitació quedaran lliures i hauran d'espavilar-se tots sols mentre els investigadors valoren la seva adaptació. Però el projecte també té en compte les poblacions humanes de la zona del Parc Nacional d'Ancassa, on seran alliberats els animals. Solen caçar mangavells per menjar o per vendre'n la carn i aquesta és una de les principals amenaces per l'espècie. La part positiva d'això és que si tenen, que ja s'ha començat a fer, se'ls dona alternatives de subsistència, sobretot en terreny agrícola i, per altra banda, la ramaderia, i tenen accés a aquest producte animal, aleshores podrien, i de fet clar, deixen de caçar primats. No? Es tracta de la primera experiència mundial de reintroducció de mangavells de coroneta blanca. Si té èxit, es beneficiarà aquesta espècie. Ghana tindrà un reclam turístic més i s'hauran proporcionat mitjans de subsistència alternatius a la comunitat humana que viu a la zona.